El meu nom és Patosa, oficialment soc Patricia Barrachina i em dedique a les arts plàstiques i visuals, encara que sóc una mica multidisciplinar perquè també vaig estudiar, a banda de Belles Arts, vaig estudiar també art dramàtic. Suposo que és una cosa inherent a mi. Jo de xicoteta ja dibuixava, feia teatre, feia les meves revistes, no sé, ja era com molt activa a l'hora de l'expressió, no? I d'imaginar mons. No? Mon pare també pinta, no? I jo quan vaig néixer ella tenia el seu estudi amb els seus llenços i els seus dibuixos i l'olor a essència de trementina. El meu procés de treball habitual quan rep un encàrrec és, primer, parlar molt amb el client i entendre bé quina és la idea que té. Si hi ha algun concepte que ja vinga per una necessitat o, en cas contrari, en cas que no tinguin un concepte, sí que m'agrada a mi establir-ne un, no? I consensuar-lo amb el client, perquè la nostra feina és una feina estrictament comunicativa, no? Independentment que després hi hagi una participació d'una vessant més artística que genera una bellesa i que puga captar una atenció de l'interlocutor o del públic a qui va adreçat. Una vegada ja he fet les reunions pertinents amb els clients, doncs el que faig és trobar una mica quin és l'objecte. Jo treballo molt a partir d'objectes i de creacions moltes vegades tridimensionals, quasi escultòriques, que també són il·lustració, perquè al final estàs al servei d'un concepte o d'un contingut concret. Una vegada tinc l'objecte més o menys triat, no sé, si per exemple serà un ull, doncs és un ull, i en quin material ho faig, en quins objectes ho faig, els objectes tenen alguna cosa a veure amb el concepte, intentar també que la matèria amb la que jo treballo tinga a veure amb el concepte que s'ha pactat anteriorment amb el client. I una vegada ja tinc tot això, doncs començo a jugar. En què concepte, matèria i bellesa estiguen en una comunió i en un cert equilibri per tal de generar el millor impacte i la millor comunicació possible amb el públic. És a dir, no tot, quan jo treballo amb objectes, no tot parteix de mi. I a mi m'agrada escoltar aquesta riquesa i aquestes belleses que contenen objectes que potser m'he trobat pel carrer o m'he trobat a la muntanya passejant un dia o directament vaig a uns encants, a un rastre, i m'atrapen, i tenen una vida, han estat habitats, i aleshores ens obrin moltes portes. Moltes vegades els descontextualitze, els intervinc, els pinte, per generar altres belleses insòlites que a priori no estaven en aquell objecte protagonista. Després, una vegada ja tinc la peça, el que faig és fotografiar-la. Faig un shooting de fotos, trio un fons en un color o en diversos colors, depenent, i res, i després faig el tractament digital d'aquella imatge. Jo últimament, la veritat és que treballs personals estic fent pocs. Per no dir l'últim any, per exemple, no n'he fet cap. Però també és perquè tinc la fortuna que els clients que em venen ja em venen una mica per la manera que tinc de treballar. Aleshores,
La gran majoria de vegades els encàrrecs que em venen a mi em faciliten un viatge. Un treball del que estic disfrutant molt és de la temporada gràfica de l'Escalante, per exemple. No? La peça que vaig fer per presentar la temporada era partint d'una bota. No? Un matí vaig anar amb la meva germana durant el confinament, perquè el confinament el vaig passar a casa dels meus pares. Jo normalment la meva residència està a Barcelona des de fa quasi 8 anys. Aleshores vam anar a passejar per l'horta i em vaig trobar una bota. I una bota pues, de regar l'horta. I jo em vaig quedar amb aquella bota i aquella bota me va acompanyar tot el dia. Vaig entendre quin era el concepte d'Escalante, del projecte d'Escalante, i res, i vaig utilitzar aquella bota per donar el concepte d'itinerància, donat que l'Escalante ara no té seu fixa i va com itinerant per diferents sales de València. Clar, dificultats moltes. Viure és difícil directament, no? Si et vols dedicar professionalment, que al final, diguem, la catalogació de professional no te dona una factura, diguem, d'un treball brillant, no? No només t'ho dona això, sinó que el reconeixement professional és rebre uns diners i moure't com a professional en el sentit de si necessites, si vas per lliure com a freelance, no? Has d'estar donat d'alta com a autònom i pagar les quotes, etc., que això és una dificultat en el nostre àmbit perquè anem per projectes i no tenim un flux de treball constant, no? Nosaltres hi ha mesos que no facturem res perquè no ens ha vingut cap projecte o perquè el projecte està en procés i has de facturar al final o què sé jo. No? Això és un problema perquè, clar, de sobte t'has de donar de baixa, no? I tens una intermitència i l'administració pública d'això no se n'ha assabentat. Clar, no estàs assegurat durant mesos. Bueno, és una cosa una mica... Durant mesos no cotitzes. És dur, És una cosa una mica dura i crec que l'administració aquí sí que hauria de posar-se ja amb el tema de l'Estatut de l'Artista ja, urgent. Una altra dificultat que és una dificultat social, no? I és que les professions artístiques o et deifiquen, no? I estàs allà en les atalaies de la vida perquè eres un artista. I aquestes coses estrafolàries una mica, perquè al final nosaltres som treballadors i ens devem a un treball i a una funció, no? I després tenim l'altra vessant, no? Que podria ser la vessant de o t'ignore, que és un càstig horrorós, o bé et denoste perquè vives de l'aire i trabajas de lo que te gusta, no? Treballar del que t'agrada no hauria d'estar denostat, en realitat. És fantàstic treballar del que ens agrada. Ahí tenim una qüestió molt important a abordar com a societat, perquè al final som generadors de cultura, no? I un país que no estima la cultura pròpia, i un país que no estima les persones, estima i respecta i recolza, no? Amb tot. L'estima implica unes accions al respecte. L'amor és una acció, no? Un país, reprenc, que no estima ni la seva cultura ni a les persones que generen aquesta cultura és un país amb una autoestima molt baixa i molt pobra. Aquestes serien les observacions que jo tinc de mi cap a fora, no? De mi cap a dins hi ha altres dificultats, per exemple, no? La dificultat de l'endogàmia, no? És difícil treballar amb una essencialitat, és difícil no repetir-se,
és difícil haver de ser fresc sempre, és difícil per mi també la seducció, no? La seducció en xarxes socials. Sé, o sigui, entra en una paradoxa perquè sé que he de... O sigui, per al meu treball les xarxes són una qüestió a treballar i són uns mitjans en els que jo m'he de moure, però alhora estic alimentant estic alimentant una roda en la que jo soc molt crítica, no? En fi, entres en una espècie de xarxa, no? De xarxa on et quedes allà atrapat, com si fores un peix, i cada vegada la sensació que jo tinc és que aquestes xarxes van fent el món molt més xicotet perquè vas responent als likes i no a una cosa més artística, o més generosa, o més de servir al fet creatiu, no? També, per exemple, em costa posar preu al meu treball, perquè és una cosa que sempre ha estat en mi, i bueno, per això també tinc una gent que em recolza en aquestes coses. Nosaltres anàvem a estrenar en el Liceu el 2 de maig un espectacle que es diu La Barcarola, dirigit per Juan Pablo Mendiola, i al mes de març vam començar assajos, a més 2 setmanes a València, al Palau de les Arts, i després veníem a assajar al Liceu. Jo faig les visuals en directe i bueno, em va pillar a València i em vaig quedar a València 3 mesos i va ser molt dur. Vaig sentir molta angoixa a nivell econòmic, a nivell de professió, perquè donava la casualitat que la gran majoria de projectes que tenia per enguany eren a nivell escènic, o bé d'il·lustrar en directe, dibuixar en directe o fer les visuals en directe en espectacles, o bé fent cartelleria i gràfica de festival de teatre, no? De l'Escènia, per exemple. Clar, tot això va caure perquè estava tot, diguem, per al segon trimestre de l'any. I jo vaig sentir molta angoixa, jo no sabia ben bé què anava a ser de mi. Vaig tindre dret a ajudes de l'Estat, la qual cosa va ser una mica d'aire, no? Va suposar una mica d'aire per a mi, i després, meravellosament i sortosament, vaig guanyar el concurs que va publicar Diputació, el concurs públic que va publicar Diputació, per encarregar-me de tota la campanya gràfica de la temporada 2020-2021 d'Escalante. Aleshores, de seguida que vaig guanyar, pràcticament a la setmana ja van començar a treballar i d'alguna manera va posar una mica de llum en tot el merder que jo tenia al cap, no? Crec que és una gran lliçó de vida i que hem d'aprofitar tot, no? També crec que, fent una mica de zoom out, no? Allunyant-nos una mica de la situació i del que pot implicar aquesta situació a nivell personalíssim, crec que té moltes coses bones que ensenyar-nos aquesta situació, no? Des del model de vida, des del sistema econòmic que ens sustenta. Aquesta pandèmia ha posat en relleu totes les tares que hi havia abans, no? Ens ha posat en relleu el fet, per exemple, de en quin estat paupèrrim estava la cultura abans que arribara el coronavirus a les nostres vides. A veure què passa. Jo crec que també hi ha una oportunitat d'aprendre, no?